Això és Montjuïc. Durant molts anys, aquesta muntanya ha estat protagonista de moltes històries que han succeït aquí mateix. Avui vaig al passeig de Santa Madrona, número 29. Hem arribat prop dels jardins de l'Arival. On en una de les entrades s'hi troba una font molt especial. Aquesta font ens recorda a una època de la història de Barcelona, però a una època fosca, tenebrosa. Fa molts anys, els habitants de Barcelona es reunien a la zona del barri del Raval, que té aquests dos signes. Quedaven per venir a Montjuïc per a fer una celebració en honor a la Santa Madrona, que té aquest signe, la qual era i és la patrona de Barcelona. Feien la celebració aquí, ja que estaven prop d'una església i una ermita que contenia el cos de la santa. Mentre feia la celebració, el diable, ple d'enveja, va reunir a la resta de dimonis als peus de la muntanya de Montjuïc, amb l'objectiu de fer un forat i que la muntanya caigués sobre Barcelona, com a càstig. La Santa Madrona va sortir de la seva ermita i en veure'ls els va fer la senyal de la creu. Els dimonis, sorpresos, al veure-la, van fugir. En queda alguna cosa d'aquesta història? Anem-ho a veure. Recordeu el diable del que us he parlat abans? Aquí hi tenim el seu cap en pedra, com a font. Recorda el triomf de la santa. Cada vegada que la gent de Barcelona ve a Montjuïc i veu la font, recorda el poder i el triomf de la Santa Madrona. A més, també, segons diuen, aquest ha estat el lloc de reunió de bruixes i bruixots. Sabeu què? El forat de la muntanya que us he explicat abans encara existeix. El voleu veure? D'acord, però he de preguntar a una persona si us el pot ensenyar. Espereu. Sí, m'ha dit que sí, perfecte. Vinga, a reveure.